En aquests moments, el càncer és una de les malalties més presents a la nostra societat. I en aquest sentit, crec que qualsevol iniciativa que des de la societat civil, des de l'entorn de les persones que han tingut càncer, que són moltes, o les famílies afectades, hi hagi un suport i una ajuda, això és una actuació i una necessitat vital. Per tant, em sembla una iniciativa molt important. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.